Hola, què tal? Aquí Miquel, amb Marcha, Rusa, del llibre 2 de Stradivari. Aleshores, sí, comencem per això. Ho tocaré un cop una mica lent. Mira ben bé els ritmes, les notes, on van els dits, tot això. Ok, anem-hi. 1, 2, 3, 4... T'has fixat que en el compàs 9 teníem... Aleshores passem el primer dit a la corda mi. I el segon dit serà un sol sostingut. I també recorda bé el ritme. Són corxeres, res més. Oh, perdó. Aquí amb l'arc. Val, ok, això és Marcha Rusa, la número 13. Ara anem a la número 14. Cha, cha, cha. També la tocaré un cop ben lent. Directament al quart compàs. 1, 2, 3... M'he perdut aquí, mirava la pantalla i no... Ok, començo des del compàs 13, perdó. Compàs 13, 3 i... Perdona pels entrebancs, fixa-t'hi que agafis bé l'arc, ja, abans de tocar, i també si tens alguna oportunitat mentre toques. I quan acabis de tocar, mira que els dits estiguin rodons, que tot estigui ben bé al seu lloc, ja, tan bé com ho saps fer. Això és tot.